Hi ha moltes maneres de viatjar i totes tenen la seva gràcia. Aquesta vegada hem deixat la furgó descansant i comencem una nova aventura amb l'Imserso. Please remain seated with your seatbelt securely fastened until the seatbelt sign is switched on. Arribem, doncs, a Mallorca, un viatge diferent però amb les mateixes ganes de descobrir. Què, Tere? Hem arribat ja, A la Soledat, aquí mirem, Mira quins hotels, ara els ensenyo. Mira, allà darrere. Bé, ja hem arribat a Magaluf. Bueno, resulta que hem arribat a l'hotel i que les habitacions no les donen. Fins a les 12. Tots els jubilats allà esperant fent cua, les maletes per allà, bueno. I ja diu, aneu a prendre una cerveseta. I està tot tancat. Però també dic que hi havia un bar en l'hotel. Si la volies prendre, podies fer-ho a l'hotel. I aquí, mireu, veus, aquí està ple de coses, tot tancat. Estem anant cap a Magaluf i ens hem trobat aquest edifici. Sembla que està tort. És la Casa del Revés de Katmandú. És una atracció interactiva, plena d'efectes, i tot està dissenyat com si la casa hagués caigut cap per avall. Mireu quin hotel! Com deu estar això a l'estiu? Uah! Passejant per la platja, ens trobem amb aquest veler embarrancat a la sorra. A primera vista semblava un naufragi antic, però la realitat és encara més sorprenent. Es va construir a l'any 1909. Té més de 100 anys d'història. Ha sobreviscut a guerres, travessies, tempestes, però una mala passada del temps, aquí a Mallorca, el va acabar deixant encallat a la platja. Per sort, no és el final de la seva història. El van poder rescatar i avui continua navegant. I després de la passejada i un bon dinar, la Tere no s'ha pogut estar. Quan ha vist unes classes de country, s'hi ha apuntat sense pensar-ho. I ja la tenim aquí, durant-ho tot a ritme de la música. Què? Ja has arribat a la parada? Ja estem a la parada. Este es el 105, de aquí va para la viña. Quina furgó més gran. Estem anant a Palma, m'he agafat el bus. No m'ha agafat paraigua si comença a ploure. Bueno, comencem bé. Anem a veure què tal. Era d'esperar, no sé. Bé. Bé, s'apolia. Què? Anem a començar la visita per Palma. Vinga. Hem arribat que començava a ploure una miqueta, però ara ha parat. Esperem que Aquesta vegada aguanti. fem un viatge una mica diferent. Ens hem apuntat a l'Imserso amb els iaios, com el que som. Un viatge, bueno, estem en un hotel amb molta gent, i anem a provar, a veure com tal és. De moment avui estem a Palma. Anem a veure què tal, si ens agrada. Estem amb molta gent, però ens n'hem anat tots dos a veure Palma sols. Sí, no ens anem sols. Apa. Llogarem un cotxe i bé, provarem de descobrir Mallorca al nostre aire. Què deu ser això? Un canal? El torrent de la Riera.
torrent de Sarriera. del mar. Avui estem a diumenge i fan la rua infantil. Hi ha tots disfressats. Davant nostre s'alça la majestuosa catedral de Palma, coneguda com la Seu, un dels grans símbols de Mallorca. Va ser construïda a partir del segle XIII sobre una antiga mesquita. Destaca per la seva arquitectura gòtica i per tenir un dels vitralls més grans d'Europa. Situada a tocar del mar, ofereix una imatge espectacular, sens dubte un lloc imprescindible per entendre la història i l'essència de la illa. Aquí tenim un homenatge a Ramon Llull. El Consolat de Mar de Palma és un edifici gòtic que reflecteix la importància marítima de Mallorca. On són, Tere? Què és això? Estem davant de la llotja del segle XV, és gòtica i actualment hi ha exposicions d'art atemporals. Molt bé. És xulo. I aquí tenim la plaça. Continuem caminant, deixant-nos portar pels carrers del centre. De sobte, passem per davant del Parlament, imponent i silenciós, com si vigilés la ciutat des de fa segles. I just després, gairebé sense esperar-ho, ens trobem en Can Corbella i ens quedem aturats un moment mirant-lo amb sorpresa, fascinats per aquella façana tan diferent, com si ens hagués sortit al pas per recordar-nos que Palma sempre guarda alguna sorpresa. Has vist quina olivera xula? Ens trobem a la plaça de Cort de Palma i aquí tenim l'Ajuntament de Palma. Molt xulo. Seguim caminant i ens trobem amb aquesta joia modernista que ens torna a sorprendre enmig del passeig. Això sembla la plaça... Sí, és la plaça Major. Què, Tere? Ho tenim clar? Plaça Major. Plaça Major. Seguim caminant i gairebé sense adonar-nos arribem a la Basílica de Sant Miquel, un dels temples més antics de la ciutat. Ens convida a fer una petita pausa i imaginar la Palma dels segles enrere. Seguim caminant i després de trobar-nos amb un altre edifici modernista, arribem al Tribunal Superior de Justícia.
La seva presència imposa respecte i ens recorda el pes de la justícia en el cor de Palma. Que et penja dels pantalons. Una càmera. Ai. Seguint la nostra ruta, ens trobem amb aquest elegant casal senyorial que evoca el passat noble de la ciutat. És un exemple de les residències de famílies nobles que reflectien el poder i l'estatus social de l'època. Tens que anar mirant amunt perquè els edificis són molt macos. Que és com Nova York, dius? No per alçada, però els edificis són preciosos. Ah, amunt. Sí. Mira, aquí tenen una glorieta. Qui tenim aquí? El cardenal Antoni Despuig i d'Ameto. Aneto? Despuig i d'Ameto. Carai. Ja fa molts anys, Del 1745 al 1813. Què són això? Aquí darrere hi ha uns jardins. Jardí botànic, no, em sembla? No sé, això d'aquí. Jardins. El Jardí de la Misericòrdia. Entrem als Jardins de la Misericòrdia. Són uns jardins. Hi ha poc verd, però li diuen jardins. I arribem a la plaça Espanya i allà darrere hi ha l'estació, la Intermodal i l'estació del tren de Sóller, que és el que anem a veure. L'estació del ferrocarril de Sóller. És el punt de sortida d'un dels trens més emblemàtics de la illa, que encara avui en dia connecta Palma amb Sóller, travessant la Serra de Tramuntana. Acabem ja el dia per la ciutat de Palma i tornem a passejar una mica per les platges que tenim a prop de l'hotel. Bestial, això. Horrible. Tots són apartaments. I aquí a la punta, que això podia ser maca, aquesta punta, mira que tot aquí tot talot. Horrible. Pobre Mallorca. Ja tenim el nostre cotxe de lloguer. Què tal, Jordi? Bueno, no ho sé. Provant el cotxe aquest. A darrere tenim la Serra de Tramuntana. Com es diuen?
nos queden curts. Banyalbufarits i Banyalbufarines. Molts pobles. I hem fet molts quilòmetres.